Hola, bon dia. Em dic Alba i he agafat aquesta conferència perquè m'agraden molt els cavalls. Aquí podeu veure que els cavalls no s'utilitzen només per muntar, sinó per portar la policia, per portar els Reis Mags i per fer competicions. Aquí veiem un cavall que està en un bosc perquè li agraden molt els boscos. Aquí n'hi ha una egua i un poltre i no es separen fins als 5 mesos. Aquí n'hi ha un poltre jugant. Aquí n'hi ha un cavall com aquest que diu les parts. Les orelles, el cabell, el morro, la cara, la grapa, la cua, i etc. El cavall és un mamífer. Què mengen? Mengen palla, herba i etc. Què pesa? Pesa fins a 400 a 500. Què? Centímetres? Grams? I mideix, l'altura és d'uns 50 centímetres. I poden durar fins als 25 anys al 35. Ja està.